Benvinguts a un nou vídeo de la República Juganera. En aquesta ocasió us portem un tutorial del joc Crackit. És un joc creat per Aaron Campos i Ignasi Laucín, editat per En Peu de Joc. És un joc de cartes, de deducció, amb molta interacció, competitiu, Sí. de 2 a 5 jugadors, a partir de 8 anys, i les partides solen durar entre 10 i 30 minuts. Si voleu veure com es juga, quedeu-vos i us ho expliquem. En aquest joc ens situem en una ciutat de lladres on cada jugador representa a un d'aquests lladres. El seu objectiu serà obrir la caixa forta dels seus rivals i al mateix temps fer tot el possible per evitar que obrin la teva. Anem a veure els components. Cartes de combinació. Són aquestes cartes amb el fons de color negre i estan numerades del 0 al 9. Les barallarem i les col·locarem en una pila. Cartes de lladres. Són aquestes cartes que tenen una il·lustració que assignaran un rol a cada jugador amb unes habilitats. Són cartes opcionals i després us expliquem com funcionen. Després ja tenim els tokens de mala fama i de prestigi que es fan servir en la versió del joc de Rei de les Caixes Fortes, que també després us expliquem, i ens queda la pila de cartes de recursos. Que hi ha de 3 tipus, les de dial, les d'accions i les de prohibicions. Anem a veure la preparació del joc. El primer que hem de fer és repartir 3 cartes de combinació a cada jugador. Aquestes cartes les ordenarem en secret i crearem així la combinació de la nostra caixa forta. A continuació, repartirem 5 cartes de recursos a cada jugador i ja estem llestos per començar. El primer que digui Clic. Comença. Durant el nostre torn podem triar si descartar-nos cartes de la mà i recuperar fins a 5 cartes, que és el tamany de la mà, i passar torn, o jugar. Si decidim jugar, podem jugar qualsevol número d'accions que tinguem a la mà. Cartes de recurs que tinguem a la mà. Però només una de dial, que són les cartes numerades. Amb això el que podrem fer és l'acció d'acotar. I què vol dir acotar? Acotar és col·locar el número de dial que tu estàs jugant sobre el número ocult que estigui més a l'esquerra de la combinació d'un rival. En aquest cas seria aquest d'aquí. Aleshores, el rival indicarà si el número de combinació és més alt o més baix que el de dial. Com ho fa? Si el de combinació és més alt, col·loca el dial a baix. Si el de combinació és més baix, col·loca el dial a dalt. I si l'encerta... Si encerta... Tens una sort, en sèrio? Sí, oi? Ja l'ensenya i es retiren totes les cartes de dial que hi havien d'acotar tant a dalt com a baix. I amb això estaríem generant un clic. És a dir, que jo podria jugar una altra carta de dial saltant-nos la norma. Exacte, només jugar una carta de dial per torn per veure si també la segona la puc acotar. Es queda aquí. Aquesta no. Vol dir que aquest número és més alt que el que m'ha tirat. Exacte. I podríem encadenar clics. Podríem encadenar clics. Si aquí hagués encertat, seria un altre clic i podria jugar per la tercera. Ara mateix el que sí que pots fer és jugar més accions. Amb això ja tenim la mecànica general del joc. Ens falta d'entrar al detall de cada acció. I per això us les hem col·locat aquí. Són les 5 que hi ha disponibles. La primera que us expliquem és la de reiniciar. Amb aquesta carta podrem, si ja ens han destapat algun número de la combinació, com és el cas, el podrem reiniciar. El podrem descartar i agafar-ne un de nou. El que és important tenir en compte, però, és que sempre serà el de més a la dreta que ens hagin descobert. No podem triar quin reiniciem. La següent acció que tenim és la de blocatge. Aquesta evita que un rival es pugui resetejar un número. Per exemple, me l'haguessis pogut tirar tu quan encara tenia el 3 aquí, es quedaria aquí sobreposada i vol dir que aquest 3 no el puc reiniciar. Això mateix, és una carta per molestar els rivals. I s'ha de tenir en compte que només pots tirar-la en el primer número descobert i que no estigui bloquejat de més a l'esquerra. La següent carta d'acció és la carta de pista. Aquesta carta, quan la juguem, ens permet agafar una carta de dial de la pila de descartades o de la mà d'un rival. I la podrem jugar com si fos una acotació. Però això no ens treu la nostra acotació normal. El que sí s'ha de tenir en compte és que si a la pila de descartades o a la mà del rival no hi ha cartes de dial, perdem la carta de pista. Mala sort. O si la que agafem resulta que pel que sigui no la podem jugar, es perd tant la carta de dial com la carta de pista. Això mateix. I el que també s'ha de dir és que si en tens més d'una, pots jugar-ne vàries. Només ens queda per explicar les dues cartes de Crackit. La del fons negre és la de Crackit i la del fons vermell és la de Crackit mestre. La de Crackit la jugarem sobre un rival que ens haurà de revelar el primer número de combinació que tingui pendent d'ensenyar, el de més a l'esquerra.
I la Crackit mestra es juga sobre tots els rivals alhora. Per tant, tots els rivals ens hauran d'ensenyar la primera xifra de combinació que tinguin pendent d'ensenyar. Les cartes de Crackit no generen clic. Per tant, després no podem jugar una carta de dial. I de fet, acaben el torn. Si jugues una carta de Crackit, és l'última acció que pots fer aquell torn. I aquestes són totes les accions que hi ha en el Crackit. Però ens queda per explicar una carta especial, que és la carta de prohibició. Aquesta carta la jugues fora del teu torn i serveix per anul·lar qualsevol d'aquestes accions. Però el rival que ha jugat l'acció també et pot anul·lar l'anul·lació. Se pot prohibir la prohibició i al mateix temps jo puc prohibir la prohibició de la prohibició, i es poden encadenar prohibicions fins que algú guanyi i ja està. I es faci o no es faci l'acció. Important, però, en el Crackit mestre, una carta de prohibició no l'anul·la, sinó que cada rival s'ha de protegir del Crackit. Exacte. I al final del teu torn, tant si has decidit descartar cartes com si has decidit jugar accions, dials, etc., agafaràs fins a tenir 5 cartes a la teva mà. Per guanyar, en la modalitat més bàsica del joc, que és la de rei dels lladres, guanyarà aquell jugador que sigui l'últim en tenir algun número per descobrir. A més, aquells jugadors que ja tinguin tots els números descoberts no poden continuar jugant. I hi ha una modalitat extra, que és que quan només queden 2 jugadors no es juguen cartes de reinici perquè al final sigui més àgil. És una petita variant. Ara us anem a explicar molt ràpidament la modalitat de rei de les caixes fortes. Que us hem de dir que aquesta modalitat només la podeu utilitzar si sou 3 jugadors o més. Farem servir els tokens de mala fama i de prestigi, i al començar la partida tots els jugadors rebran 3 tokens de mala fama. Per ensenyar-vos exactament com es guanyen i es perden aquest tipus de tokens, hem creat un escenari amb 2 jugadors per posar-vos els exemples. Si descobreixes el número de la combinació d'un rival, Com seria el cas, aquest rival guanya un punt de mala fama. Si a més, en algun moment el bloqueges, tu perds un token de mala fama. per altra banda, si aconsegueixes desbloquejar l'últim número de la combinació d'un rival, com seria el cas, guanyes un punt de prestigi. I si t'han descobert tota la combinació, guanyes un punt de mala fama. En aquesta modalitat, també dir-vos que està permès jugar encara que t'hagin desbloquejat la teva combinació. Podràs seguir guanyant punts de prestigi, de mala fama i perdre'ls, però no podràs resetejar cap número de la teva combinació. Finalment, si ets l'últim jugador que té números per descobrir, perdries un token de mala fama. Si en algun moment ens haguéssim de desfer d'algun token de mala fama i no en tinguéssim, doncs no en perdríem ni guanyaríem cap, ens quedaríem igual. Es juga a 2 partides. Al final de la primera, cada jugador conservarà els tokens com li hagin quedat. I al final d'aquesta segona partida se sumaran punts. Cada token que tinguem de prestigi ens donarà 2 punts i cada token de mala fama ens en traurà 1. En cas d'empat, es comptaran qui tingui més tokens de prestigi. Si tot i així s'empata, doncs tothom guanya. Només ens queda per explicar les cartes de lladres de guant blanc, que són les que ens assignen rols a cadascun dels jugadors. Les podem fer servir o no, en qualsevol de les 2 modalitats. Les repartirem aleatòriament o cadascú es tria la seva. Si ho fem, d'aquesta manera estarem afegint asimetria al joc perquè cada jugador tindrà una habilitat diferent, que us expliquem ara. El primer, Arsenius Pierce. La seva mà, en comptes de ser de 5 cartes, és de 6. Després tenim a Mrs. Brown, que pot fer servir cartes de blocatge com si fossin de reinici i a la inversa. La Carmen Zeta-Jones, que quan faci servir una carta de prohibició en robarà una de nova de la pila, a no ser que estigui fent servir la carta de prohibició per prohibir una prohibició. En Henry Hooper, que a més de fer les seves accions normals, també podrà fer l'acció de descartar-se, però només de fins a 2 cartes. I finalment, en Danny Crocker, que tindrà 4 xifres a la seva combinació, però no pot fer servir reinicis. I ja està, fins aquí el tutorial d'aquest Crackit. Ara ja sabeu tot el que cal saber per convertir-vos en rei dels lladres, rei de les caixes fortes i rei del Crackit. Que tant de rei venint de la república, perdonaràs, però és una miqueta irònic. Esperem que us hagi agradat el vídeo, que sigui d'utilitat el tutorial, i res, ens veiem en el proper, i sobretot, no deixeu de jugar!